El barroc, contràriament al que va passar al Renaixement, sí que va ser un estil que va arrelar molt profundament a Catalunya. I a Catalunya i a tot el món occidental. O sigui, el barroc, de fet, és l'estil... A veure, sempre les grans sentències, les grans frases, sempre tenen una part de veritat i una part d'esquema, no? Es diu sempre que el barroc era la conseqüència de la contrarreforma en l'art. O sigui, la conseqüència del Concili de Trento, una gran preocupació per tota la reforma luterana que hi havia hagut a Europa, i llavors el catolicisme reacciona contra tot això, es rearma, fa el Concili de Trento, i d'aquí en surten unes directrius que doncs, tindran una traducció en allò que en diem el barroc. El barroc és un art que s'extén entre bona part, entre nosaltres, entre bona part del segle XVII i pràcticament tot el segle XVIII. O sigui, és un art que ocupa gairebé dos segles, amb les seves evolucions lentes o no tan lentes, però el barroc inicial, doncs el barroc inicial encara és molt fill del classicisme. Inclús hi ha, doncs, en aquella època hi havia moltes dinasties, o sigui, normalment no hi havia l'artista genial únic, sinó que l'avi era mestre de cases, el fill també ho era, el net també ho era, el besnet també ho era, i et pots trobar doncs, una família com l'Agustí Pujol, doncs que per exemple, que fa la façana de Montblanc al segle XVI, d'un renaixement molt especial, però podríem dir que és un renaixentista, i que doncs, el fill, que és l'Agustí Pujol II, doncs, partint d'aquest classicisme que cultivava el seu pare, doncs, ja va convertint aquell art en el que en direm l'art barroc. No? I això passa en diverses famílies. Ens trobarem la família Bonifàs, per exemple, els Bonifàs que arriben com a mínim fins al besnet, i molts d'ells no és ni tan sols el primer, el més bo, sinó en el cas del Bonifàs el més famós és el Lluís Bonifàs Massó, que és el besnet del primer Bonifàs. No? És un art molt espectacular, perquè el que pretenia l'Església és seduir els fidels per apropar-los encara més cap a les doctrines de l'Església. En aquella època l'Església tenia un poder total. Es pot dir que tothom era catòlic i tothom era religiós i tothom es batejava i tothom es casava per l'Església i els cementiris tots eren religiosos. Però calia mantenir aquest caliu, i una manera de mantenir aquest caliu doncs era artísticament, doncs quan el fidel entrava a l'Església es trobés amb coses que el fascinessin. I els altars barrocs, en general tots els edificis barrocs, les esglésies, però sobretot els interiors, els altars, són d'una riquesa extraordinària. Riquesa en el sentit de que allà hi participen molts artistes diferents, perquè no només hi participen els tallistes, els escultors, sinó que també hi ha els pintors que feien la policromia i feien normalment les figures no són com després serà amb el neoclàssic blanques, sinó que són totes policromades. Hi ha els dauradors que dauraven amb pa d'or autèntic. Hi ha doncs la traça d'un retaule, era una traça arquitectònica. O sigui, són mobles, per dir-ho així, que són de fusta, però molt complexes i molt enfocats, i cada vegada més, doncs, a fascinar la persona que ho veia. O sigui, en certa manera, un retaule barroc, i ara, doncs, com a grans exemples, podem recordar uns que ja són de principi, ja són del segle XVIII, perquè també al llarg del XVII el barroc és més sobri, però doncs, el de Pau Costa, per exemple, d'Arenys de Mar o de Cadaqués, o el de Carles Morató, el Miracle de Riner, són uns retaules
d'una espectacularitat extraordinària, eh? A part de que doncs, físicament cada escultura doncs, són escultures de gran qualitat estètica, però és que no és només l'escultura, és com està posada, és com és l'escenografia que se li ha donat tot allò. Doncs bé, tot això, que a més s'il·luminava, evidentment, amb ciris, espelmes, etc., i l'or brillava, doncs esclar, era una cosa que tenia un impacte molt gran en el Fidel, i el Fidel era el 100%, com qui diu, de la societat. No? I diguem-ne que el truco del barroc serà aquest. Entre nosaltres, el barroc tindrà molta més rellevància en la part religiosa, perquè doncs, arribava a tots els públics, per dir-ho així, i en canvi, com que aquí ens faltava una cort, aquí no tindrem els grans palaus doncs, que es poden trobar en les grans capitals d'Europa, que són palaus també barrocs, moltes vegades, o molt propers a l'estètica barroca, perquè aquí només teníem un poder delegat i els poders delegats doncs, no tenen els recursos ni les possibilitats doncs, d'actuar damunt del poble amb aquesta contundència que actuava l'Església. I per això el barroc català sí que hi ha palaus i hi ha edificis civils, però bàsicament és un barroc religiós.